Bona nit, gràcies. Molt amables, gràcies. Benvinguts. Això ens està passant. Avui és dia 6 de maig, divendres. Acabem la setmana. No cal que facis la pilota, Òscar, tio. No, no, no és la pilota. És que avui és el dia mundial de la rialla i ho estic celebrant. Mira, doncs modera la teva rialla, perquè passava que està... Més que cara de rialla, feies cara d'ictus. No, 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 d'aquests només en tinc el dia mundial de l'ictus. L'any passat em va tenir 8 en un sol dia, tu. Pam, de dir, s'ha de celebrar, s'ha de celebrar. Bueno, més menys rialles, perquè aquesta setmana han passat coses molt greus. Que el CNI ha admès que havia espiat els independentistes, que és una notícia que no sorprèn ni en el dia mundial de la sorpresa. Ai, sí, que el creïn, sisplau, d'una vegada, el dia mundial de la sorpresa. Per sorpresa, que el creïn així... I tothom a celebrar, diu, no m'ho esperava, tothom en calçotets... Bueno, en fi, si creen aquest... Així em fas alguna sorpreseta pel dia de la sorpresa, que mai no tens detalls per mi. Espera que sigui el dia internacional de la retallada, ho veuràs. Bueno, mentre resoltem les nostres diferències, us deixem... Prou de riure, que és que no em deixes acabar. Us deixem amb un recull dels millors moments de la setmana. Això és el que ha passat. Lo del software aquest per espiar. No cal! Diuen que només ho poden comprar els estats si van a Israel. Nosaltres mateixos hem hackejat milers de mòbils. Jo vaig anar al mercat de Sant Antoni diumenge i un paio que es diu Rubén em va passar un programa i he hackejat el mòbil de tot el públic que ha vingut a conèixer el programa. Ho sabem tot de vosaltres. Hem de saber quina gent deixem entrar aquí. Què us pensa vostè? Què us penseu? Que l'anàvem a deixar entrada gratis? No. Ens ha autoritzat un jutge. Sí. Bueno, el Marc Clotet, que és jutge d'Eufòria, però és jutge. El seu DNI posa juez. És un jutge, però no com els del Suprem, no? No, no, no. En Marc Clotet diria, bueno, va, inocente, va, mira. Una bomber inocente. Sí, sí. Veiem què hem pogut extreure del mòbil de tots vosaltres. Per exemple, Gina Lazzar, que ens ha vingut a veure avui. Ai! Aquesta senyora. Amb cara de bona persona. I que no ho és! Perquè ara ho tenim tot, eh? A veure quin és l'últim missatge que has enviat. Així. Avui vaig de públic, l'està passant... Ué... Amb molt de ganes de veure en Toni... Quatre acords. Quatre acords, Toni! Ostres. Ostres, tu. Moltes gràcies, eh? Realment tens les millors fans, eh? Sí, sí, sí. Però n'hi ha... Veig que segueix, no? Ah. Li pregunta, et mola en Toni Soler? No, què dius, tia? El Cruanyes. Com pot ser que a la ministra, que és la cap del CNI, li hackegin el mòbil? Bé, doncs, com ha passat en altres casos, t'envien un SMS fals per fer-te picar, no? Un missatge irresistible, com per exemple... Las fotos más calientes de Pedro Sánchez. I ella... Però en el cas del mòbil d'en Pedro Sánchez... Què li agrada per sobre de tot a Pedro Sánchez? El seu MC fals seria una cosa així com... Las fotos más calientes de Pedro Sánchez. També. Bueno, és el que té ser guapo. Jo hi cauria de quatre grapes, també. Així ho ha anunciat el ministre de la Presidència, Félix Bolaños. Se han producido dos intrusiones en el teléfono móvil del presidente en mayo de 2021 y una intervención en el móvil de la ministra de Defensa en junio de 2021. Tenemos la absoluta seguridad de que es un ataque externo porque... En España todas las intervenciones se producen por organismos oficiales y con autorización judicial. Ja. Bueno, el procés que ha seguit el govern de Sánchez amb l'espionatge és com a mínim curiós, perquè primer el van negar, després el van justificar la ministra al Congrés i ara se'n declaren víctimes ells mateixos. Suposo que demà sortirà la Maqueta Robles a demanar que la responsable ho pagui. Saps? Dirà, jo dimission! Robles dimission, ella mateixa. Però no dimitirà. Farà com la setmana passada, saps? ¿Qué tiene que hacer un gobierno? Cuando la ministra de Defensa la caga. Pues inventarse una cortina de humo, que és una mica el que està passant aquesta setmana. I
Acabem amb una notícia molt trepidant, com tot el que ha passat al País Basc. S'ha celebrat l'edició número 30 d'un concurs d'arrossegament de pedres amb la peculiaritat que aquí els arrossega són cargols. Cargols que arrosseguen pedres. Hi ha algun més basc que això? A la cançó de Cargol treu banya, sí, a Euskadi, sí, no puja la muntanya, l'arrenca del terra al cargol, eh? Cargol ciclat. Els cargolaris. Els cargolaris, efectivament. Però als bascos, què cony els hi passa amb les pedres, tio? Sempre estan fent coses amb pedres. De veritat, eh? O llançar-les o... Troncs, pedres. No veuràs un basc fent origami. Ni macramé. No. De fet, al País Basc, sí, tenir pedres al ronyó no es considera una malaltia, eh? No. És un ritual de la majoria d'edat. És a veure qui la treu més grossa. Sí, sí, exacte. Sí. Atenció, perquè la peça periodística de la televisió basca que explica l'origen del concurs competirà als Oscars amb Alcarràs. De la misma forma que Newton descubrió la ley de la gravedad cuando se le cayó una manzana, así se dieron cuenta de las capacidades del caracol. Uno que estaba aquí, que era albañil, vio el abro donde trabajaba que se enganchó un caracol a la alpargata y la vio que se meneaba. Entonces nos lo dijo aquí y empezamos a hacer apuestitas, como decimos los vascos. Segons aquest clip, hi ha dues grans fites a la història. Una, poma cau, Newton descobreix la llei de la gravetat. Newton. I al mateix nivell, empatada un palet a basc, veu un cargol que s'enganxó a l'alpargata i viu que se meneava. I ja està. I ja està. És molt emocionat. El senyor, el campionat consisteix a lligar una pedra de 240 grams a un cargol i mirar quanta distància recorre en 10 minuts. La guanyadora d'enguany ha arrossegat la pedra 16 centímetres. Poca broma per un cargol. Però el rècord el té el cargol Hèrcules, que va arrossegar-la 48 centímetres. Hèrcules, que no menjava encià, menjava xuletons, suposo, sí, i una ampolla de xacolí, perquè si no, no s'entén. 10 minuts per 16 centímetres... Bueno, hi ha gent que... A veure, com a espectador... A part de veure el Barça, no sembla que un res més avorrit. No. Per mi això... El Barça masculí, preciso. Sí, sí, sí. No, per mi això ha estat un gran descobriment i començo a sospitar que les piràmides d'Egipte no les van construir aliens ni esclaus, sinó cargols bascos. Sí. Au, Popachi! Hola, Giró. Amb el meu estatus, quedaria molt malament que comprés a les rebaixes. Pilarín. Quina senyorassa, senyors! Quina senyorassa, Pilarín Vallès. Per favor. Quina senyora. Bueno, a veure, aquí hi ha diverses coses. La primera, que efectivament... Que té estatus. Perquè mira quin barret cordobès que porta. Fantàstic. Sembla un quadre de Ramon Casas. Exacte. Sí, senyor. Sembla que estigui dins d'un quadre... Bueno, la Pilarín Vallès, efectivament, pot fer el que li doni la gana, anar com... Bueno, i el CEF ja ho fa. Va, i ve, i tal. Us recomano moltíssim el Sense Ficció dedicat a Pilarín Vallès, que aprens moltíssim, perquè això sí que és feminisme i les altres som unes aficionades. O sigui, tu dius sincerament, perquè ha fet sempre, no ha fet un ou, però és literal, i puto, tu, i tenia tot de tios treballant per ella. Tu, una botifarra per què? Però el programa es diu Sense Ficció. I què he dit jo? Ciència Ficció. Ah, Ciència Ficció. Sense ficció, sense ficció. Bueno, a veure, la Pilarín Vallès, efectivament, tu pots anar a rebaixes, no anar-hi, tu pots fer el que tu vulguis, que de fet ja ho fas, jo no sé per què dius si puc anar, dius si puc anar jo amb el meu estatus, no, tu fas el que et dona la gana, com ha de ser. I en el teu cas, és que ets un exemple del que és la llibertat personal i bla, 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 bla. Perfecte. Ara bé, la pregunta de la Pilarín Vallès ens va molt bé per parlar d'un tema que jo crec que és molt interessant, que és l'afició dels pijos, que no estic dient jo que Pilarín Vallès sigui una pija de Vic. Però té estatus. Però té estatus. Però m'ha inspirat. No estic dient jo que sigui una pija. Però és veritat que als pijos els encanten les rebaixes. Pili, m'he ido de rebajas y me he comprado un jersey, fíjate, por 4 euros. És que els encanten les coses barates. Hemos ido a un mercadillo en Formentera y nos hemos comprat un capazo... Un pareo. Que no sabes. És que és divino, és divino. Me ha traído mi prima, això, una blusita de la Índia, que m'ha costat 3,50, que és una meravella, jo no sé, fíjate, i és que tal. Llavors t'ho van ensenyar, perquè, clar, pels picos, allò de les rebaixes, la ganga, és com anar de safari, diguéssim. Ahir vam saber que els membres de la mesa cobraven dietes per desplaçament de 1.400 euros al mes. I, simultàniament, cosa que té el seu mèrit, feien servir el cotxe oficial. M'explico? Clar, tot alhora. No pots endur els diners i el cotxe.
Això és el Parlament, no la ruleta de la suerte. Clar. És com que fa un taxi al final et paga la carrera ella, tu. No, no funciona així, no. A la vida. Tenim dels de la CUP, els membres de la mesa de tots els partits, en major o menor grau, s'han beneficiat d'aquesta irregularitat. Sobretot els anteriors presidents del Parlament, Roger Torrent i Carme Forcadell, van utilitzar el cotxe oficial 300 cops l'any i a la vegada cobraven més de 2.000 euros al mes per dietes de desplaçament. De fet, Roger Torrent hi havia dies que ni sortia del cotxe. Ah, sí? Las instituciones catalanas son el cortijo del separatismo, como siempre ha pasado aquí en Cataluña, diputada, que ja està bien. Diputada, li crido l'ordre per determinar les expressions. Ha dit delinqüent el president de la Generalitat. És un delinqüent amb totes les lletres. Crido l'ordre... Senyora Roldán, crido l'ordre a tot el seu grup parlamentari. Suspenem el ple. No! Ah, no hem vist el final! Ens han censurat l'escena final. Segons el vicepresident de la Generalitat, Puigneró, és molt fàcil detectar si tens el mòbil infectat. Com que a vegades no hi ha símptomes, doncs segurament, en aquest cas en concret, has de fer una anàlisi específic, no? És com el càncer, no? Si tens el càncer de pròstata, doncs l'has de fer, potser no tens símptomes, però un dia et fan una prova especial, una PCA especial, i te'l detecten, no? Doncs en aquest cas en concret del Pegasus, s'ha de fer una prova especial per detectar si tens traces. Magnífic exemple. Ara ho hem entès tots, no? Dius, va, vale, vale. Com un càncer de pàncreas, vale, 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 vale. Heu d'imaginar una revisió de pròstata. Si noteu alguna cosa estranya, simplement heu de posar el dit al forat del carregador i feu una exploració. I sobretot és molt important, sobretot els homes de més de 50 anys que ens estan veient, que revisin periòdicament el forat del seu telèfon. Vale? Una altra manera d'evitar que t'espiïn és seguir el consell d'aquest expert. El problema no és que t'entrin al telèfon mòbil, el problema és que facis servir el mateix mòbil durant, jo què sé, un any, no? Vull dir, si tens 18 mòbils, doncs no és tan probable que totes les teves converses estiguin punxades. Ah, facilíssim! Només cal que tinguis 18 telèfons, per això només necessites... el gadget del mòbil! Ens l'ensenya en Gael Domínguez. Compra el teu gadget del mòbil ara mateix i a veure qui és el guapo que el hackeja. A més, amb ell podràs jugar al Paraulògic com si fos una experiència immersiva, amb garantia del govern israelià. Gràcies, Jair Domínguez. En fi, avui m'he ficat a l'arxiu de TV3 buscant coses paranormals, fets paranormals. I quan dic paranormals, no em refereixo a aquest tipus de material, per exemple. Però abans escoltarem el Pepo Guardiola amb aquesta cançó, El secret i l'amic. Endavant, Pepo. Hi ha uns certs problemes amb el so del Pepo Guardiola. Sí, sí. Amb el so. Amb el so. Un cert problema. El Pepo no li funciona el so. Sí, Maripau, carn de gif. Jo vull brodar-me en punt de creu la cara de Maripau Huguet, envellint 7 anys en un minut. Què està passant? Perquè a més li passen la patata calenta amb ella, no? Sí, sí. Diuen, sí. Això la punxa la que s'espoli. Punxa-la perquè ella com a mínim té veu. Que està fent coses, exacte. Doncs això seria més aviat problemes tècnics de la tele, però sí. Jo vinc a parlar de problemes tècnics del cosmos. Ara es diu molt tot això del renaixement, del New Age, els joves, l'horòscop, sí. Però jo a l'arxiu he vist coses que crec que ja no passen tant. Atenció a la declaració d'amor al programa Vox Populi. El teu marit t'ha conegut abans que jo i t'estimo. T'estimo, t'ho he tingut que dir. Què? T'estimo. Jo, sisplau, no em tallis. Jo he provat el conjur de l'Aramis, que va sortir a l'altre programa amb les espelmes, he provat d'escriure el meu nom, el nom de la Montserrat al costat, també el trosset de text a sota, em sembla que és el quart crescent, el primer dia del quart crescent de la Lluna, i francament no ha funcionat perquè m'ignores. Oh! Petit detall! Però jo vull que torni a passar això aquí a TV3!
Algú es vol declarar a la Oye Sherman aquí, per favor? Algú vol retreure que ha estat fent encanteris a casa seva? No, i no funciona. I que jo no, i que l'estic ignorant. És com ho tens a tocar, Harry Potter, no? Jo crec que la cara de la Montserrat a punt de trucar a seguretat és el pas previ a l'amor. Exactament. Sí, perquè té un somriure com congelat, la Montserrat Besses, que... es nota que la cosa no està gaire preparada. Que quan algú diu, jo, perquè jo t'estimo, i respons, bé. És que res va bé. Ni gràcies, eh? Ni gràcies. No, no, no. Bé. Enxampat a Lleida amb la caixa registradora que acabava de robar d'un bar. Mèrit dels Mossos o poca habilitat del lladre? Ostres. Segurament totes dues coses, sí, no? Els Mossos van rebre un avís d'uns veïns que, bueno, van veure un senyor al carrer Germanetes, amb el que semblava... No vull bromes del carrer, no. Carrer Germanet. Carrer, què és això? Carrer Germanetes. Jo, des de que sé que a Arbúcies hi ha una perruqueria que es diu Tisoretes, hi ha tot l'altre... Bueno, van veure un senyor que anava amb una caixa registradora. Sí. Que, a veure, entre fugir amb helicòpter a un altre país, sí, i passejar-se pel poble amb la caixa registradora... Hi hauríeu d'haver un terme mig. Sí, sí, mig, sí, hauríem, sí, de trobar. Sí, Carda amb una bossa de bessura, almenys que no es vegi el que és, no? Tapa una mica... Sí, sí, però... És sospitós. Tu és un tio amb una caixa registradora... Però de vegades, quan més a la vista ho portes, sí, la gent menys sospita. Sí. Perquè tu veus un tio passejant pel carrer amb una caixa registradora tan tranquil i penses, és seva. Sí, senyor. La deu haver tret a passejar. La caixa registradora necessita que li toqui l'aire. Que toqui l'aire, sí, si no, no compta bé. Bueno, a Lleida, per sort, són gent una mica més desconfiats. I van avisar els Mossos que, buscant per la zona, van trobar l'home i la caixa registradora amagats entre els cotxes d'un pàrquing. Home. Tanto, eh? A dins d'un cotxe? No, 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 no. Assegut a terra, entre dos cotxes aparcats. Home, això sí que ja és més sospitós. Sí, sí, sí. A la caixa hi havia 108 euros en monedes i, atenció, ara, ojo, atesa la poca credibilitat de l'home, va ser traslladat juntament amb la caixa a dependències policials. Sí. Atesa la poca credibilitat de l'home. Ja, o sigui, comencem a prejutjar. Sí, sí. M'agradaria molt saber la història que els hi va explicar. No la coneixem, per desgràcia, però... És que molt convincent ha de ser la història, no? Sí. Que t'inventis per poder justificar que estàs assegut en un pàrquing sol amb una caixa registrada al costat. Sí. És el meu... És un robot amic. És un dia important avui, Òscar, perquè sí, la Comissió Europea, mm-hmm, ha presentat... Saps de què parlo, més o menys? Sí, de la Comissió Europea. Exacte. Ha presentat la sisena ronda de sancions contra Rússia. Uau. Eh? Mm. Perquè Rússia s'ha de sancionar, eh? Perquè no vagi invadint països. Mm-hmm. Llavors, les sancions afectaran el combustible rus. Uh-huh. Em refereixo al petroli, eh? No al vodka. Ah, no. Que és és el combustible del poble, mm-hmm, com ja va dir Lenin, sí, al seu moment. De tota manera, has dit sisena ronda de sancions? Mm-hmm. Doncs, si una cosa he après dels russos és que la sisena és la definitiva. Si més no, a la ruleta russa. És cert. És cert. Si has aconseguit passar cinc, la cinquena ha de dir... disparo o... Una senyora que ha sobreviscut. Sí. Jo recordo l'escena aquella del, sí, cazador, no era? Sí, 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 sí. Ai, mare meva, quins nervis. Sí. Ja m'explicaràs on has practicat la ruleta russa, tio. Un tio de Terrassa com tu. Ja està, ho has dit tot. En les sancions, per Rússia també s'hi han inclòs el banc més gran de Rússia, que ha quedat vetat de la xarxa internacional bancària. Per tant, els russos ara hauran de posar els diners sota el matalàs o trencar la guardiola dels estalvis, que en el cas de Rússia no és un porquet, perquè no hi ha, a Rússia no hi ha, tothom sap, no hi ha porcs. No? Bueno, no sé. Algú ha vist un porc rus? Sí. No. Ho tenen amb una matriosca. Ah, en una matriosca? Sí, o sigui, una matriosca amb una escletxa. Amb una escletxa. I si has de trencar la guardiola matriosca, suposo que has de trencar la primera, sí, la segona, la tercera, sí, la quarta, i al final a la matriosca... Sí. Un ruble! Sí. Sí. Un estalvi una mica loco. Robles també ha estat la protagonista de l'anècdota del dia quan s'ha adreçat al diputat de Podemos, Pablo Echenique. Yo le voy a decir una cosa. No se puede imaginar el respeto que yo tengo por todos los votantes de Vox y de Podemos, perdón.
por todos los representantes de Vox también, de todos. De Vox. Quin lapsus. I la setmana passada en Pedro Sánchez li va dir a Abascal a en Gabriel Rufián, que ja... És una situació molt incòmoda. Això és com... Què et diré? Estàs fent l'amor amb algú i vas cridant el nom d'un altre. Saps? Tot i que això a en Pedro Sánchez no li passaria mai. Ell, quan fa l'amor, només crida Pedro, Pedro. Com dèiem, ningú ha assumit responsabilitats i això que avui s'ha sabut que els exconsellers Damià Calvet i Meritxell Budó també van ser espiats. Jo començo a sospitar que això del CatalanGate és un talent show, però al revés. Ho ha muntat el CNI per trobar la persona més avorrida de Catalunya. Saps? Budó, Calvet, Torra, Aragonès, Marta Pascal... Clar, si et fas espia, tu vols ser James Bond, no? Tu vols atrapar els dolents de veritat, els Bin Ladens de la vida, no? I viure persecucions i tot això. No vols descobrir la recepta del pastís de poma de la Marta Pascal? M'entens? Vols protagonitzar Casino Royale, no Levadura Royale. Eh? Un pa de pessic. Fem veure què estem parlant, fem veure què estem parlant. Bueno, és que estem parlant, no? Ah, sí, sí, és veritat, és veritat. Fem veure que és una entrevista, sí, de la tele. Sí. Aquí dissimulant. Ai, Déu meu. Sí, un cafè, sisplau. Un cafè? Jo no sé, no és un bar. Sí, bueno, és igual, segueix el joc, segueix el joc, segueix el joc. Vale, sí? Doncs jo un carajillo de Magno. Sí. Unes braves, no?, per fer... Unes braves! No, no, tampoc mireu tots cap aquí! És que no sé com ens hem de comportar. Però tu... Tranquil·litat, normalitat, normalitat. Com si no fos una espia del CNI. Exacte. Perdó, perdó. Però el barret i les ulleres... El barret i les ulleres jo crec que no ajuden a... No ajuda? A què? A dissimular. Sí. No? Jo, si veus una persona així pel carrer, què penses, Òscar? Espia? Espia? Espia o algú pitjor. Sí, bueno, que s'ha escapat de la passarel·la 080. Vostè és modelo. Vostè és modelo. Bueno, mira, què és millor, que em tregui les ulleres o com és? Se les pot treure perquè jo crec que no passarà res, ningú l'està apuntant. Sí, d'acord, és igual. Ah, mira, és que era teu. No sé què ha passat, que el portava i era teu, era teu. No, però... Esteu! Bueno, el CNI. Jo no conec a ningú del CNI. Jo tampoc, jo no conec a ningú del CNI, ni res. No sé què és el CNI. Colchones. Colchones. Nacionals. Nísperos. I... Italians. Italians, una empresa, no? Sí. No, de debò, el món de l'espionatge. Jo no conec a ningú que conegui a ningú que coneixi un espia. No. És un món ultrasecret. Molt secret. Com s'hi arriba? Eh? Com s'arriba a ser espia? Bueno, hi ha un anunci de se necessiten espies. Jo vaig escriure. Al diari? Sí, al diari. No pots llegir el que tenim els altres al mòbil, com ho faria un espia al CNI, sense necessitat de Pegasus ni merda? Ni paper de plata ni res. Jo? Vols que ho comprovem? Per favor. Mira, a més he portat una caixa negra, com la dels avions, la tenim aquí. Sí. És aquí, abans de començar l'experiment, són dues caixes, la de fora és més gran que la de dins. Molt ben pensat. I aquí tinc les claus. I tu les tindràs tota l'estona. No, tu no. Tu les tindràs. Jo les tindré tota l'estona. Ja t'he vist cara de no tenir claus. Desaparegut. Llavors, traieu els mòbils, si no us fa res, perquè jo ara endevinaré el que teniu als mòbils. Què dius? Sí, sí, t'ho juro. No, només diré coses que es puguin dir, no patiu. Però... Bueno... Mira, una cosa molt susceptible d'espiar. Et demanaré que obris el correu electrònic. És on tens tots els mails.
Ara ho ha de fer? No, quan s'acabi el programa. És que el títol de la caixa m'has despistat. És el jefe. Ja està. He d'obrir el seu correu. No, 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 després estaré per tu. No m'estressis. Primer vaig per ell, després per tu. Ja està, tens el correu electrònic. Mira, no cal que em donis detalls, però l'últim correu electrònic que tens, l'hagis enviat tu o te l'hagi enviat, qui te l'ha enviat? No cal que em donis detalls. Digue'm només el nom de pila, per no entrar... El nom de pila? Sí. Montse. Montse. És fort que ho sabia, eh? És fort que ho sabia. No. T'ho juro, Montse. No, no, compliquem-ho. També és susceptible de ser espiat al WhatsApp. Obre el WhatsApp. Tens WhatsApp? Sí, me'l vaig posar ahir, es veu copeta. Igual ets de Telegram. Bueno, no sé ni com va. Mira l'últim WhatsApp que tens, sí? I digue'm qui te l'ha enviat. També noms de piles, eh? No entrarem en més detalls. Qui me l'ha enviat o jo a qui he enviat? A qui he enviat jo o qui m'ha enviat a mi? Testa! L'última. L'última persona, la que tinc a dalt de tot. Sí, correcte, correcte. Pepi. Sí. Molt maca la Pepi, per cert, eh? Molt bé. Montse i Pepi. Puc acostar-me al públic? Per favor. Sí, molt bé. Llavors m'agradaria primeres files, són els que us agrada patir. Aquest senyor d'aquí, què tal? Mira, agafarem el micròfon. Hola, senyor. No haver vingut. Com es diu? Santi, tant de bo, Santi. Jo m'acosto a tu, Santi. Vull que diguis, clar, hem pactat alguna cosa? Ens coneixem d'alguna cosa, Santi? No, de res. No? Ni una nit boja ni res? Te'n recordaries tota la vida? Sí, no se m'aixeca. Molt bé. Mira, Santi, tu obriràs el Tinder. Obre el Tinder, sisplau. No, que no en té ningú de Tinder. No, Santi, imaginem-nos que tens Tinder. Saps què és el Tinder? És una aplicació per fer amics. I rematar-los. I quan fas una amistat, de cop fa pling, això se'n diu match. Amb qui faries match? Amb qui creus que has fet match? Digues un nom de pila. Mercè. Mercè. Doncs ja està. Aquí tinc una caixa que té la mateixa informació que vosaltres heu dit ara. Pots obrir el cadenat? Molt bé, estàs nerviós? Molt. Jo més. Sí, no, perquè... Sí. Open the pestany? Molt bé. Obre. No tinguis por. Sí. Què hi ha? T'has espantat, eh? Seguiu-hi un conill, tio, jo què sé. T'has espantat. Hola, sóc un conill. Què hi ha? Un sobre. Un sobre. Treu el sobre. Hi ha més sobres? No. No? Si no, semblaria la seu del PP. Molt bé, perfecte. Sí, molt bé, perfecte. És molt fort. Et deixaré que obris el sobre. Estic molt nerviós. Jo també, tio. Com anem de temps? Dos i mig. Dos minuts i mig. Obre-la a poc a poc. Sí. Ah, perquè ets... Va. Perquè s'acaba aquí la cosa. Sí. Vols explicar-nos la teva infància mentre... No. Espera. A veure. No ho ensenyis, que es fotin. No. Ho ha intentat, no? Sí. Mira. Mentoni Montse, WhatsApp Òscar Pepi i Tinder Santi Mercè. Tornem al Centre Nacional del Seny, recordeu? Doncs segona entrega, perquè he decidit ampliar, eixamplar la base del Centre Nacional del Seny. Així que endavant, Visió Carot. Tu què tal, per fer d'espia? Hombre, jo d'espia no, a mi m'espien. Qui t'espia? Qui vols que siguin. C-N-I. Què prefereixes, espiar o que t'espiïn? Tenia que pensar-ho. Pensa-ho. Espiar. Si volguessis espiar a un famós o una famosa, qui seria? El Bernat Soler. Què em saps dir de Bernat Soler, així? Que compra fruita on compro jo. Quina fruita compra? Mandarines. Toni Soler, per dir alguna cosa. És molt avorrit, eh? No l'espiï. Sí, simpàtiquíssim. Què estudien els espies per ser espies? Criminologia. O espiologia. Espionatge, potser sigui, no sé si industrial o comarcal o... Espionatge comarcal depèn de l'àmbit d'actuació de l'espia, clar. Clar. Vaig a posar un missatge en codi morse, a veure si saps dir-me què diu el missatge. Pi. És com una classe de mates, no entenc res. Meravellós, eh? És una estadat màxima. És com una classe de mates, no entenc res. Què t'ha semblat? Què estudien els espies? Espionatge industrial o espionatge regional? O comarcal. Comarcal, disculpa, comarcal. M'ha semblat meravellós, eh? I Bernat Soler compra mandarines. Bueno. Però si no avançarem, això no és una estructura d'estat, xatos. Bueno, també et dic, deixa'm, aprofito que tinc les càmeres de T3, Bernat Soler, en breu deixa de ser època de mandarines, eh? No fotem, ves el préssec i a la pera de Catalunya, que si no et passarà com a president. Escolteu, després vaig sotmetre els candidats a unes proves de selecció duríssimes, d'acord? Segona entrega, hem pujat el nivell, proves de selecció encara més dures.
Vaig a veure si podria ser espia, d'acord? Ai, tornem-hi. Me siento como en el de luz. Què has esmorzat avui, Antònia? Oh, et dic la veritat o et dic la veritat? Home, la veritat, coi. Una poma i un tallat. Mentida. Has menjat alguna cosa més. Li veig torrades aquí. Una mica. Ets una traïdora de la pàtria? Aquesta pregunta és una mica rareta. I així puc passar? Et dediques, Biel, a l'espionatge? Ara que ets a dir que sí o que no. La veritat? Ah, no. O el que tu vulguis? Ah, sí. No. Creus que sóc la més divertida de l'està passant? M'agrada més el gir. Bon dia. Aquí, espionatge comarcal. Perdoni? Si em pot donar dades de posició. No? Per què, no? No, és que no sé ni qui són vostès. Espionatge comarcal? Ja. Doncs pues quin espionatge més feliç? Perdoni? Què m'ha de dir vostè? No, bon dia, ja està. Jo també, bon dia, doncs. Adéu-siau. Adéu-siau, guapa. Què ha passat, tio? No coneix el país, no Hòstia. Coneix el país. No, però se fa mal rotllo fins i tot a mi. Hòstia, sí que ara posada sí que potser ho fent una mica, no? No. Bueno, hola a tothom. No em donis la mà, tio, vés a la merda. Però, el passadís... No, home, no! Hola a tothom. No voldria jo provocar cap mena de controvèrsia des d'aquest altaveu mediàtic, que és TV3. Que és la televisió de tots, també del Però, del hòstia, Madrid. Sí, m'estic veient en pantalla. Però és possible que sigui el Real Madrid el millor equip del món? No! La patata! Ai, senyor! Dave Chappelle! Ai, senyor! M'han agredit. M'han agredit, no passa res. Soc el... Com es diu aquell? Ets Will Smith. Will Smith? Ah, Will Smith. Va, igualet. El Will Smith, tio. Will Smith d'estar entrant una cleca... Estaria mort jo ara. Sí. Que t'ajudi amb la patata. No, estem bé. Sí. Que dic, en qualsevol cas, jo no m'interessa el futbol, jo no entenc gaire el futbol, tampoc vaig veure el partit, però... Llavors, són ganes de provocar. Però Santa Madonna, eh? Sí. Dios és espanyol i del Real Madrid. Tranquils. No us deixeu provocar. No passa res. No us donem la imatge que volen. No passa res. Exacte, ni un paper a terra. Passem pàgina ràpidament d'aquest tema i abordem les competis de la nit. Intenteu no mirar-me gaire la samarreta i ja està. Avui, a part del tema del Real Madrid, avui és l'aniversari de LinkedIn, de l'aplicació LinkedIn. D'acord? I, per tant, primera competi entre LinkedIn, el teu compte, el teu perfil de LinkedIn, i els teus abdominals. Sí. I la pregunta seria, què portes més temps sense veure? Ahà. Sí. No, està clar. Són dues coses força abandonades, així, en general, d'acord? Sí. Si vols et dic més coses que fa temps que no veig, jo. Tu sabràs, jo no hi he arribat aquí encara. És un múscul? Puc preguntar? La llengua, per exemple. Són dues coses que han estat treballades amb un manteniment regular, però no manteniment regular de regularment, sinó manteniment del sentit de regular de regular. Sí, saps de quan et pregunten com estàs i tu dius bé, però és mentida? És regular, sí. I penses i dius regular. Sí. Doncs exactament així. D'acord, per altra banda, no som estudiants d'ADE. No som estudiants d'ADE. Sí. Per tant, el fet de no ser estudiants d'ADE porta que no ens interessi ni maquillar el nostre currículum ni el nostre aspecte físic, perquè no es noti que no tenim personalitat. Malgrat tot, els abdominals, encara que no els vegis, en notes l'efecte, bàsicament, perquè si no estaries replegat com un tubo de pasta de dents, així, damunt teu, mentre que el teu perfil de LinkedIn no en notes l'efecte, no n'has vist mai cap efecte, perquè no t'ha servit perquè et contractin ni a la gasolinera del teu poble. D'acord, què fa més temps que no veus, per tant, ni tan sols indirectament, el teu compte de LinkedIn. Per descomptat. Total, que jo estava assegut, esperant, allà, durant hores i hores, i em van acabar portant aquell tros de carn gelatinosa amb una mena de salsa, que feia segons com fàstic, fins i tot, però no estàs acostumat. Jo de tot no tornaria mai en aquest restaurant. Però que restaurant ni que en restaurant? Parlo del naixement del meu fill. Per favor, Òscar, tio! Dic sempre des del respecte. No està acostumat, és el primer. En fi, això és tot per avui. Gràcies per acompanyar-nos. Tornem dilluns a 9:15. Bon cap de setmana! Adéu!